Any 1978. El Club Natació Montjuïc es converteix en el primer equip espanyol de waterpolo en jugar una final europea. El primer record és de que haver aconseguit algo que ni siquiera havíem somiat. Amb les condicions que nosaltres teníem, tant d'entrenaments com temes econòmics, etc., doncs era quasi impossible poder arribar on vam poder arribar, no? Bueno, va ser una temporada històrica. Anys, 3 o 4 anys abans no haguéssim ni somiat, podem dir, a costar. Aquella fita històrica va tenir lloc a la piscina Sant Jordi. Va ser, sens dubte, un escenari i un ambient que marcaria de per vida els jugadors del Montjuïc. Jo crec que mai més es veurà una piscina tan plena de gent. Com no hi havia normes de seguretat, evidentment hi havia gent pel costat de la piscina, per tot arreu. Sortir del vestidor i pujar per les escales que donaven accés a la piscina, i mai cap de nosaltres havia vist la piscina tan plena de gent, perquè estava totes les graderies, tots aquests passadissos que hi ha per aquí, ple de gent. Mai a la meva vida l'he vista tan plena com aquell dia de la final del diumenge, perquè estava absolutament a peu de piscina la gent, perquè no cabien més ni a les grades ni en tot el voltant. No? Entrar aquí a la piscina Sant Jordi i veure les graderies a vessar i, a més a més, desbordades, perquè hi havia més persones que seients. El Montjuïc havia de lluitar contra els millors. L'Orbosi hongarès, el Prorreco italià i el Würzburg alemany eren els rivals per la corona europea. Que estaven els 3 millors del món, més nosaltres. Clar, per nosaltres això suposava una final única. Estàvem amb els 3 millors del món. Sentíem aquestes figures, els noms dels waterpolistes d'aquella època, i els teníem com si fossin els ídols, no? Vull dir, i mai és allò que dius, jo no puc jugar contra el Messi, per alguna manera, no? Pues sí, vas estar jugant contra ells. Després de guanyar el primer partit, el Monjo tenia la final a tocar. Jo em quedaria amb la semifinal, amb el partit amb els italians. Era un partit molt difícil i, per tant, doncs, el dia aquell de passar el Prorreco ja havíem aconseguit algo molt important, que era jugar a la final. Ens costava creure-ho, no? Però al final van dir, mira, anem a intentar-ho al final. Però la veritat és que els hongaresos tenien un equip superfort, superpotent i un aspecte físic impressionant. Tenien gegants dintre l'equip. Comparat amb nosaltres, ho vam intentar per això. Els equips hongaresos per nosaltres eren imbatibles, no podíem somiar amb recostància. No? Vaig quedar una miqueta amb el regust aquest de que havíem guanyat, no havíem guanyat una final, havien quedat subcampions, havia sigut un èxit fins aquell moment inigualable, però que haguéssim pogut fer alguna cosa més en aquella final. Jo crec que ho vam donar-ho tot, com bé ha dit el Joan Sans, en el primer partit i en el segon. Els barcelonins van caure per un clar 5-2. Aquell meritori subcampionat va ser el punt de partida dels posteriors èxits del waterpolo espanyol. Diuen que la medalla de plata és la perdedora. I el sentiment aquest de medalla de plata és la guanyadora. No és una medalla de plata, inclús és més que una medalla d'or. Perquè som els primers que van aconseguir un èxit dintre del waterpolo. Al final, això va ser un inici, no? De creure'ns que podíem estar dalt. Estàvem a l'inici, el que després va ser, diguem-ne, la gran, diguem-ne, boom del nostre waterpolo, que és els anys 90. Va ser un inici a que el waterpolo arribés a on ha arribat. 40 anys després, aquell grup de jugadors encara manté el contacte. Una família que sempre podrà dir que van ser els primers en guanyar una medalla europea.